L'estructura de la jornada són dos blocs, el bloc de matí dedicat a la memòria i al històrico-literària, li hem posat, el bloc de la tarda dedicat a l'educació literària. Llavors, ara al matí tenim aquestes dues ponències de la doctora Mariela Fargas i després dels doctors Agustí Alcoverro i Pau Castell, i després una aplicació, una presentació d'un exemple pràctic per part de la que era l'Albert.